Convertir Algemesí en una ciutat de les persones és el principal repte amb el que Esquerra Republicana del País Valencià concorre a les eleccions del 27 de maig. Amb esta premissa, Esquerra Republicana considera que és fonamental activar la societat civil. Parlar d'esquerres és parlar de temes socials. Parlar d'esquerres és parlar de ciutadania i de civisme. Més que una actitud, més que una opció política, jo diria que ser d'esquerres és una opció personal, una actitud que en tu i en els teus conciutadans. Les àrees que més incidència tenen sobre la població, com són els temes sociosanitaris, l'educació, la cultura, la gent jove, la gent major, la igualtat d'oportunitats, la dona, precisament són les pitjors dotades pressupostàriament. Des d'Esquerra Republicana del País Valencià i des de la llista que jo tinc el plaer d'encapçalar, volem fer una forta aposta per a aquests temes. Una de les àrees que més incidència tenen en la qualitat de vida és l'educació. És per això que des d'Esquerra aposten al seu programa electoral per activar polítiques educatives de qualitat. L'oferta de places en les escoles infantils és necessari ampliar-la. Amb 3 escoles infantils, una al barri del Raval, una altra al Carrascalet i una altra al carrer Gans, que és la de Mestre Lozano, resulta totalment insuficient front a les demandes que se presenten cada any, sobretot l'escola de Mestre Lozano. Creiem que és necessari ampliar, per tant, el nombre de places i, per una altra banda, també crear-ne de noves per tal de donar cobertura a més zones del poble, no únicament a la zona centre del poble. També creiem que és necessari posar un servei de menjador en les escoles infantils municipals per als xiquets i xiquetes, fills de pares i mares treballadors. Al programa electoral d'Esquerra Republicana, els joves tenen molt de protagonisme. Que el Algemesí mai ha tingut política de joventut és algo que no li s'escapa a ningú. Sempre s'ha considerat la política de joventut com una regidoria maria, que no ha interessat perquè no era rendible electoralment. Algun polític sempre he escoltat dir-los que no cal fer coses per als joves perquè no són gens agraïts electoralment parlant. Nosaltres pensem que això no pot ser així, que hem d'apostar per la joventut perquè és el futur del nostre poble. Elaborar un pla integral global de joventut, potenciant una casa de la joventut, un casal de joves gestionat i coordinat pel mateix Consell de la Joventut, un verdader Consell de la Joventut. Cal fomentar l'associacionisme entre la gent jove i donar més ofertes d'oci, tant en música, en teatre, en cinema. Però no sols els joves formen part del programa electoral d'Esquerra Republicana. Per als més majors també hi ha propostes. Des d'Esquerra volem impulsar la creació d'una nova residència per als nostres majors amb suficients places i recursos. Des d'Esquerra també volem impulsar la creació de centres de dia per a majors, discapacitats i malalts d'Alzheimer. I finalment, la tercera proposta que volem fer en aquest tema, des d'Esquerra el que volem és incrementar les ajudes per a l'atenció domiciliària. Els nostres joves són el futur del nostre poble, però els nostres majors són un present viu i molt viu, els que hem de dependre a estimar amb tendresa i civisme.